Parlar de Jacint Verdaguer i de Picasso realment és una cosa una mica extraordinària, no? Però la meva idea és que es troben en la confluència del que és una ciutat i una cultura. Per un és la ciutat de comiat, en el cas de Verdaguer, i per l'altre és la ciutat d'arribada, no? En un moment artístic molt important. Aleshores, de què parlarem en aquesta sessió? Quan Jacint Verdaguer mor és el poeta nacional, és el poeta que ha tingut la seva producció més important entre el 1877 i el 1902, és el poeta de la Renaixença, és el poeta de la Restauració i també és el poeta que es troba en el moment en què l'Església té un paper molt important en la societat catalana, perquè és el moment del mil·lenari de Montserrat i també de la restauració de Ripoll. I tot això farà que la seva obra es projecti com una obra, diguem-ne, nacional i en la qual les classes populars hi tindran una franca devoció. Ja veurem que hi ha alguns textos que diuen era més conegut que no llegit, i és cert, però totes les cases de la gent més senzilla, si tenien llibres, tenien el volum de la poesia de Verdaguer. I això sol ja ens fa pensar en la importància que té el poeta. Aleshores, esclar, amb aquesta visió d'un poeta tan vuitcentista, direu, i Picasso, què el va fascinant aquí, no? Bé, Picasso arriba a Barcelona sent molt jove, és gairebé un adolescent, podríem dir, no? I arriba en el moment en què Verdaguer serà el poeta maleït. I com bé sabeu, Picasso en aquell moment era amic dels poetes i artistes modernistes de la ciutat, dels Quatre Gats, això ja ho anirem explicant. Per tant, Verdaguer ja no és aquell poeta, aquell gran poeta èpic diguem-ne, de la història de la literatura catalana, que escriu l'Atlàntida i escriu el Canigó, ni és el poeta tampoc religiós que fa goig a la Verge, que escriu sobre Montserrat, que escriu a la Verge, etc., perquè això tal vegada era el que aquells joves modernistes i no tan joves, bohemis, pot ser que no els interessés tant, però sí que va coincidir el moment en què Verdaguer era el poeta maleït i per tant es converteix en la figura de l'artista incomprès per la societat. I aquí sí que tenim aquest punt de confluència entre modernistes i verdaguerians, si volem, no? Això ho desplegarem. Veurem com en el moment en què aquesta conjunció es produeix, Verdaguer és l'autor de dos llibres, un de poemes i un de prosa, que finalment es constitueix en llibre, però que va apareguent en les publicacions periòdiques. Un és Les flors del Calvari i l'altre és En defensa pròpia. Un mestratge de prosa literària impressionant. Bé, és el moment també ho explicarem això, en què Santiago Rossinyol vol captar aquesta figura perquè li interessa la figura de Verdaguer com a artista incomprès, com a geni maleït, com a poet modí, i escriurà una obra de teatre que es titula El místic, en la qual ens presentarà un mossèn Ramon, que ve a ser la contrafigura de Jacint Verdaguer. I el mostrarà com el capellà incomprès, al costat de l'anarquista també incomprès, que sortirà a l'obra, després ho explicaré. I per tant, el que crea aquí Rossinyol, com solia fer sempre, és una bomba de rellotgeria. No la meva intenció simbòlica, però sabia perfectament que anava a tocar la línia de flotació d'una societat que havia maleït el seu poeta nacional. I clar, això, en aquella època, que a més no hi havia internet i tot el que passava de veritat, doncs era important, no? I finalment, a través d'aquest personatge, Santiago Rossinyol, que és tan polivalent també com el mateix Verdaguer, que és un artista polièdric, arribem a Picasso. Picasso seguia el mestratge de Rossinyol perquè compartien aquell espai escènic que ara és de... L'altre dia vaig passar, hi havia un grup de coreans i japonesos fotografiant, o sigui, ja em vaig decidir d'entrar-hi perquè la cosa aquesta, diguem-ne, romàntica, mentre escrius alguna cosa ves als llocs, no?
però no, no anant. Doncs va ser a partir d'aquí que Picasso, quan va voler crear la seva versió de la revista Joventut a Madrid, que va ser Arte Joven, el que fa en el número preliminar és treure un fragment d'una obra molt breu de Jacint Verdaguer, que li havia encomanat l'Enric Morera i l'Ignasi Iglesias pel teatre líric català, perquè era el moment que es volien desfer d'aquest teatre de moda a Barcelona, que era el teatre flamenquista i més costumista. Verdaguer va accedir a fer això i Picasso no va fer altra cosa que en el número preliminar d'aquesta revista, que no va trobar finançament i per tant es va acabar al cap de 2 o 3 números, va posar un fragment d'aquesta obra de Verdaguer i, segons Bracons, ell mateix la va traduir al castellà. Per tant, és una cosa excepcional, no? I és el que intentarem desenvolupar en aquest context. Bé, per tant, em situaré en el moment en què Picasso arriba a Barcelona i què es troba? Doncs es troba un gran espectacle fascinant, que és l'enterrament de Jacint Verdaguer. O sigui, ja us podeu imaginar que és l'enterrament més important que hi ha hagut a Barcelona, després hi va haver el de Durruti, però el més escenogràficament més vistós, amb carrosses, cavalls, el conde Romanones, el governador civil, el bisbe Morgades, en fi, va ser un espectacle. Un espectacle que, a més, tenia els seus paral·lelismes en l'altre espectacle parisenc, que va ser l'enterrament de Victor Hugo, el primer poeta enterrat al Pànteon. I també el gran enterrament de Mariano José de Larra a Madrid, que surt també a una obra importantíssima del modernisme castellà, que és Luces de Bohèmia de Valle-Inclán. Bé, per tant, aquesta fascinació per l'espectacle, aquesta fascinació per aquesta negror, en un moment en què Picasso també estava a la seva època blava i, per tant, i l'amor, de fet, sempre li havia interessat des d'un punt de vista artístic, jo crec que això era important, d'una banda, no? I qui ens ho explica, això? Doncs ens ho explica Agustí Calvet, que té de sobrenom Gaziel i que va escriure un llibre de memòries que es diu Tots els camins duen a Roma, l'any 58. I el que explica és la seva experiència als 15 anys de la mort de Jacint Verdaguer. Per tant, si Gaziel en tenia 15 i Picasso en tenia 17-18, doncs ens podem imaginar que podia ser una experiència semblant. I encara que alguns de vostès coneguin el text, m'agradaria llegir-ne fragments, i si veiem que se'ns va fer tard, anem tallant. Molt bé. Diu, Gaziel explica això mateix, el funeral d'un poeta que es reconeix més popular que no pas llegit. Diu, ja feia dies que mossèn Cinto estava greu, i tot Catalunya ho sabia. L'havien portat amb l'excusa que es refés, però en realitat perquè hi morís a Vilajoana, o sigui, aquí tocar, i d'aquí que fem avui la comunicació aquí. El casal dels Miralles de Sarrià, situat a l'altra vessant de Vallvidrera, en un indret obac i solitari que llavors era cobert d'una espessa pineda. Ho sabien els catalans en massa i anaven seguint amb una emoció extraordinària, com jo no en recordo cap altre de semblant, el curs de la malaltia, per les noves que en publicaven els diaris i també pels rumors més o menys fantàstics que corrien de boca en boca i que la gent s'anava comunicant arreu a cau d'orella. La figura del poeta, tan combatuda pels uns i defensada pels altres, amb una passió com el nostre poble no l'havia sentida encara mai per un senzill home de lletres, ja era una figura mitològica. El seu caire sacerdotal i la lluita dramàtica que havia sostingut contra els poderosos de la terra, amb els quals, després de servir-los, havia romput públicament, en campanyes que anaven més enllà del que era acostumat a casa nostra, el convertien, ben segur, sense voler-ho ell, en bandera, tant de dretes com d'esquerres. Llavors explica que els darrers moments, els mesos anteriors, havia estat al pis del carrer Aragó, entre Rambla de Catalunya i Balmes, tota Catalunya emmudeix davant d'això, Barcelona li prepara aquest, com els deia, aquest enterrament excepcional.
Aquesta popularitat, a què es devia? Bé, era un poeta religiós, en un moment, com hem dit, d'ascens de la pietat popular, perquè l'Església estava molt a tocar del poder, formava part de la vida ciutadana. Era aquest poeta capellà el màxim renovador dels cants religiosos, també cants místics i cants ascètics, en aquest moment de restauració, per exemple, al monestir de Ripoll. El 1885 escriu un llibre titulat Caritat, pel qual va donar els drets a totes les víctimes del terratrèmol d'Andalusia. Per tant, tot això també li donava molta popularitat. Era el capellà de la fortuna més important d'Espanya en aquell moment, la casa dels López, que eren els marquesos de Comillas, molt ben relacionats a Madrid, evidentment, i figura central de la Renaixença tant amb Narcís Oller com amb Àngel Guimerà. Bé, però havia caigut en desgràcia, com hem dit. Els reportatges apareguts van documentar visualment i en publicacions de tota mena, gràficament, aquell esdeveniment. Sabem que Pablo Picasso, ja ho llegirem després, va estar ballant el cadàver amb alguns amics i que figura en un llibre de condol oficial que es va descobrir no fa massa, crec que el 2012, ho va estudiar Josep Bracons, un llibre que contenia diverses carpetes, potser que no s'havien mirat abans, d'11.000 signatures, i entre aquestes signatures hi havia Joaquim Mir, el pintor, Melcior Domenge, Joan Llimona, Adrià Gual, Emili Fontbona, Sebastià Junyent, Joaquim Renart, Josep Rocarol, Alexandre de Riquer, Emili Sivillà, Venanci Vallmitjana, Jaume Sabartés i també Pablo Picasso, que signa només com a Picasso. Per tant, aquí tenim una dada important. Bé, segueix dient Gaziel, es condolien del llarg calvari que li fou imposat i a molts els semblava un exemple de rebel·lia coratjosa. La seva mort havia germanat gent dels dos bàndols, a la Rambla ens hi trobàvem tots, fins als enemistats a mort. Mossèn Cinto obtingué el que molts anys més tard, en hores decisives, Catalunya no pogué aconseguir per ella mateixa. La riuada de gent va fins a les Drassanes, segueix cap a Montjuïc, que es comença a fer fosc. Gaziel parla que molta gent il·letrada assisteix en aquest il·lustre esdeveniment i el presenta com a símbol d'un il·lustre incomprès que diu que en sabia més que en Claver. Bé, aquest il·lustre desnonat, per tant, apartat de Barcelona, havia estat exiliat a la Gleva, on, per altra banda, ell va saber també trobar les fonts primerenques i primitives de la seva inspiració també, com Picasso havia fet o va fer a Gósol, és a dir, que no hi ha un apropament, diguem-ne, estètic, però sí afinitats electives. Un forçosament exilat, l'altre per voluntat pròpia, van a buscar a les fonts, a les deus, aquesta inspiració. L'estigmatització social de Verdaguer és com una cadena invisible, ens diu. Narcís Verdaguer i mossèn Coll l'enfonsen en una foscor de no dir. Diu el mateix Verdaguer, l'hora de les tenebres era arribada per mi. I és aleshores quan escriu aquest text en defensa pròpia. En defensa pròpia que ve a ser com, diguem-ne, la presó de Reading d'Oscar Wilde. És a dir, és un text molt contundent, que val la pena llegir i d'una gran modernitat. I que denuncia la situació amb les poques forces que li queden. Els mateixos que l'havien coronat amb el llorer de Vinyoles d'Orís l'any 1888 són els mateixos que li posen la corona d'espines i aquesta simbologia la farà servir ben sovint. Diu Verdaguer que si d'haver-ho previst no hagués volgut mai aquesta corona. El to del llibre és la queixa constant de les calúmnies i el maltractament descrit i ell s'associa molt a la figura de Job, i es defensa com una veu solitària, batuda per la desgràcia i el ressentiment social. Bé, aquí arribem en aquest punt màxim que he titulat Estampiu, rompeu, mallau, i que ve d'un vers d'un poema de Verdaguer i que explica aquest sofriment.
Flors del Calvari, com he dit abans, de l'any 95, 1895, és un llibre en què ell descriu aquesta ira que sent per aquest maltractament. Li embargaren els drets d'edició per pagar els deutes que tenia, però la crítica ha considerat que aquest llibre fa el tomb cap a una poesia nova, molt més moderna, realment, i de fet és una poesia que s'ha pogut musicar en el segle XX-XXI per la seva modernitat. En ella extreu tota aquesta amargor que té per la persecució. Maragall també hi va saber veure aquesta modernitat. Verdaguer en el pròleg diu el següent. En ella, està parlant del poema Jesús coronat d'espines, diu: jo potser amb més sentiment i poètica dolença, que amb veres ganes de patir per Jesucrist, li demanava oprobis, burla i menyspreu. Més a la veritat, jo no sabia de quin color anaven vestits, ni quina cara tenien aqueixos poc falaguers ministres de la divina pietat, ni per altra banda esperava que vinguessin tan a correcuita a veure'm, ni fossin tan amatents en oferir-me llur calze d'amargor. No trobant on posar los ulls sobre la terra, los aixequí al cel. El seu ram d'espines està servit, i només així podrà defensar-se'n a través de l'escriptura. Diu, des de llavors, a quiscun que em venia a donar càstig li feia pagar amb una tirada de versos. Sol passar entre els poetes. Com un naturalista en lo bosc, de tot arbre feia llenya i de tota llenya feia feix. Se'm presentava una creu en figura de flor poètica, la collia amatent i la posava en mon llibre. Per tant, es dedicarà a dissecar en el seu herbari poètic aquestes malvestats que li arriben de fora. I llegim ara un poema que explica molt bé aquesta situació que ell té, que es titula Amors bescantadors. Diu: amadíssims enemics, si algun m'envolsi encara, guardians del meu honor, miralls de les meves taques, herbejadors de mon camp, traieu-me'n les herbes males, traieu-me espines i tot, jo us daré foc per cremar-les. Si flors hi arribo a collir, les guardaré per vosaltres. Lo bé que m'heu fet és gran. De genolls a vostres plantes, jo us n'adono grans mercès. Déu vos n'adone la paga. És a dir, que el dolor li afalcona l'esperit, com ell diu. Aquesta imatge m'agrada molt, afalconar l'esperit. I la destralada, precisament, el fa cantar com el príncep, l'Albatros de Baudelaire. I aquí tindríem un altre punt de conjunció amb Picasso. Aquest artista príncep dels cels, mai millor dit del mateix Verdaguer, príncep dels cels, que en terra és un home maldestre, que contrau deutes, que és perseguit, etc., com l'Albatros de Baudelaire. I en canvi, té altres moments en què aquest mateix dolor li endolceix la vena poètica. Per exemple, aquest poema que es diu La caiguda. Tan de pressa caminava pel camí dels meus amors que en sa carrossa deixava els ocellets voladors. Caigui sobre les espines, que prengui per llit de flors, present amb les flors divines de les eternes dolçors. El temps que transcendeix aquesta persecució amb cants d'amor diví i cosifica el dolor humà en la imatge de la creu, seguint Sant Jeroni, tenen forma de creu els ocellets que volen, quan volen. Fixeu-vos que ens recorda aquell poema tan bonic de Louis Aragon, cantat per Brassens, Il n'y a pas d'amour heureux, que diu que quan l'home obre els seus braços són aquells d'una creu. És un poema preciós. Doncs el Verdaguer, avant la lettre, ja diu això. Entre 1893 i 1895 se'l declara boig, perd el favor del marquès, el tanquen a la gleva. La imatge que el poeta dona d'ell mateix, tant en prosa com en vers, és d'estar a la defensiva. I escriu aquell gran poema, que crec que val la pena llegir sencer, que és el Sum Verbis. Aquest poema s'ha dit que ve a ser com el cant espiritual d'Ausiàs Marc, que sembla que el va conèixer, però tampoc està clar que s'inspirés exactament en ell, però sí en altres versos d'Ausiàs Marc, i també, evidentment, amb tot el material tòpic de la literatura cristiana i la bibliografia ascètica i retòrica que ell, per estar al seminari, va conèixer. Bé, i també sembla que hi ha una petita referència a Víctor Hugo, un poema on surt la papallona, perquè ell parla aquí d'una crisàlida. Diu així, llegiré directament el poema. Veieu-me aquí, Senyor, a vostres plantes, despullat de tot bé, malalt i pobre.
damunt no res perdut dintre l'abisme. Cuc de la terra vil, per una estona he vingut en la cendra a arrossegar-me. Fou mon bressol un gra de polsinera, i un altre gra serà el meu sepulcre. Voldria ser quelcom per oferir-vos, però vos me voleu petit inútil, de glòria despullat i de prestigi. Feu de mi el que us plàcia, fulla seca de les que el vent s'emporta, o gota d'aigua de les que el sol sobre l'ardei eixuga, o si voleu, baboia de l'escarni. Jo sóc un no res, més mon no res és vostre. Vostre és, Senyor, i us ama i vos estima. Feu de mi el que us plàcia, no en so digna d'anar a vostres peus. Com arbre estèril de so que arrel traieu-me de la terra. Marfoneu-me, atuïu-me, anihileu-me. Veniu a mi, congoixes del martiri, veniu a creus, mon or i ma fortuna, ornau-me un front, engalonau-me els braços, veniu llorers i palmes del Calvari, si em sou espres avui, abans de gaire vostre ombriu me serà dolç asseure'm, espina del dolor vine a punyir-me, cuita abrigar-me amb ton mantell o injúria, calumni als meus voltants, tos llops a pila, misèria, vine-me a portar la rossa, vull ser la volva de la rodera, a on tots los qui passen me trepitgen. Vull ser llançat com una escombraria del palau al carrer, de la més alta cima a la frau i de la frau al córrec. Escombreu-me espatjades en l'altura, ja no hi faré més nosa, la pobresa serà el meu tresor. Serà l'oprobi el meu orgull, les penes ma delícia. Des d'avui colliré los vilipendis i llengoteig com perles i topasis, per la corona que en l'ocel espero. Muira aquest cos insuportable, muira, cansat estic de tan feixuga càrrega. Devora'l-lo fossar, torna la cendra d'on ha sortit, sum vernis en un homo. Jo no sóc pas la industriosa eruga que entre el fullam de la morera es fila, de finíssima seda lo sudari. Jo me'l filo del cànem de mes penes, més dintre queixa fosca sepultura, tornat com vos, Jesús, de mort a vida, jo hi trobaré unes ales de crisàlida per volar-me'n amb vos a vostra glòria. Bé, a veure si no és contundent això, és com un pa de quilo dels d'abans. Bé, això és un autorretrat en drama. Verdaguer es fa arrencar de la terra com un arbre i filar aquest sudari amb el cànem de les seves penes. Amb un traç fosc i angoixat ens podem acarar alguns dels autorretrats de Picasso, especialment l'autorretrat blau de París, de l'època blava, en el període que va de 1901-1903, tal com ens el descriu Palau i Fabra. Diu: el drama és contat sense dramatismes en el retrat de Picasso, però potser per això és més convincent que mai, perquè el drama hi és, subsisteix, aquest rostre demacrat amb el bigot i la barba descurats és el rostre d'un home jove en qui sembla contar una bellesa prematura a causa de les privacions. Tot això el seu ull ho sap i ho diu sense immutar-se massa, més aviat amb un pèl de melangia. I Verdaguer era també aquest jove envellit de 50 i pocs anys, a causa del dolor. Picasso s'interessava aleshores per l'essència de l'ésser humà, els pobres. També Verdaguer va escriure un opuscle de poemes que es deia Els pobres, els cecs, els desvalguts. I Francis Ponch escriurà de Picasso: Vous aimez trop la misère, Picasso. Però els miserables picassians ben sovint, com expressa Ponch, no són els rústics, sinó que ho són per menyspreu i dandisme. Verdaguer encarnava part d'aquesta condició en aquell moment, a banda de ser l'artista que volia fer prevaldre amb orgull l'obra per sobre de l'infortuni, i això és molt picassià també. Jo diria: vos estimeu massa les espines, Verdaguer. Davant la força de la veu exercida per l'adversitat. Verdaguer, en els anys en què Picasso el podia conèixer o tenir-ne notícia, que no es van conèixer, és un solitari caminant per la terra també, o per l'infern, segons es miri, perdut de la dignitat, el favor, la llibertat, si bé amb l'orgull del marginat que es debat en un conflicte moral entre el calze i l'arpa. Dualitat de contraris a l'epicentre de la creació artística, dualitat del geni també, mirall de la crisi per als qui viuen en el món dels somnis i basculen entre una realitat envoltada de misèria i el vigor de la ploma o el pinzell. Posem per davant dues obres de Picasso, El vell guitarrista o L'asceta. En tot aquest procés del 95 a 1902, Verdaguer no deixa mai de manifestar les contradiccions de la seva relació amb Barcelona i el que representa. Aquest és un altre gran tema.
la ciutat, en Picasso i en Verdaguer. Ens ho recorda el conjunt de poemes titulat Barcelona. Francesc Codina, que hi dedicà un estudi i categoritza diferents tipus de ciutat que Verdaguer és capaç de copsar en la seva poesia i la seva obra literària. Els seus elements de religiositat, per exemple, les tradicions, els monuments, la visió de la ciutat despersonalitzada que suposa la innocència de la natura creada per Déu, la ciutat com a model de progrés, el ressorgiment compatible amb la conservació de la fe, que seria l'O de Barcelona, on Verdaguer aborda la mirada més moderna de la ciutat, la Barcelona com un gran text obert i polièdric, polisèmic, llegit pel poeta. Codina dirà la percepció de la ciutat com un àmbit contradictori polivalent que multiplica les ocasions d'experimentar, de forma activa o passiva, situacions diverses, la companyia i la soledat, la solidaritat al bescantament, el consol i la desesperació. Vivències urbanes susceptibles de ser llegides com a símbols o manifestacions de valors oposats, la virtut i el pecat, la devoció i el sacrilegi, la caritat i l'ostentació, el bé i el mal. Em fa pensar molt en Picasso. Entre els modernistes, a la revista Joventut, que és un aparador d'aquests joves, també hi ha aquesta revisió de la noció de ciutat. I és la mateixa que podríem veure, per exemple, en el quadre Caritat de Picasso. Bé, hi ha un text, especialment, per anar una mica... Bé, i llavors Picasso també té aquesta visió de ciutat de Verdaguer, o sigui, també pinta els monuments, pinta escenes domèstiques, pinta la pobresa, pinta la platja de la Barceloneta, el campanar de la Mercè, etc. I la Barcelona de la misèria. Bé, però Picasso més proper de Baudelaire que no de Verdaguer, en aquest sentit. Però hi ha un text de Verdaguer que també s'ha comparat amb el de Baudelaire, que és un poema en prosa literàriament molt interessant, que es titula Lo Cornamusaire. I aquest Lo Cornamusaire, a mi m'agradaria llegir-lo, si puc, sencer, perquè veuran aquesta modernitat i com això ja estèticament ens apropa molt al món de Picasso. Verdaguer, com tot artista, sempre té el conflicte. Ja no escriuré més, deixo d'escriure, m'han pres el calze, doncs no escriuré perquè per culpa de la poesia m'han pres el calze, en fi. I tota la vida té aquesta tensió, que realment és la gràcia de tot escriptor, i també de tot pintor. Si no hi ha tensió, malament. Vull dir, en basses d'oli com l'estany de Banyoles no fem res. Ara sí, perquè és on hi ha aigua. Vaig a donar l'adeu a la companyona de ma vida, la dolça poesia. Per què cantar, ens diu Verdaguer? Per què escriure més? Molts dits s'han envellit sobre les cordes de l'arpa i ja es cansen de servir. L'arpa mateixa, la darrera volta que l'he polsada, entre murmuris i sospirs neguitosos, m'he semblat que em deia prou. Vaig, doncs, a donar-li la darrera abraçada i a penjar-la on espera que vinguen a esvetllar-la dits més tendres i inspirats. Prou ja de versos místics, prou de poesies guerreres, prou d'himnes a la pàtria, prou de càntics a la fe. Adeu-siau, cançons de primavera, ja no em malareu meus llavis altra vegada, ja no fareu batre les ales del meu cor. Lo maig i abril tornaran 1000 i 1000 vegades, però no tornaran ja per mi. Portaran molts cistells de flors velles i oloroses, més totes les abocaran en altres hortes. Los arbres de mon jardí no tornaran a florir, los gafarrons que hi niaven cada primavera no hi tornaran a niar, els rossinyols que hi cantaven no hi tornaran a cantar. La grisa tardor ha esfollat molts roures i molts ametllers i les arbredes s'han vestit de dol i les muntanyes emblanquides, avui amb algun bri de gebre, esperen esfereïdes la neu de l'hivern que s'acosta. Bé, i diu, amarguejat per les onades de la vida, doblegat i abatut per los vents de la tribulació, he sortit de ma cambra reclosa i ofegada i travessant la Rambla, diu que tota una vida per acabar travessant la Rambla, per passar de la casa del marquès de Comillas al beneficiat de Betlem, no? De ser ric a ser pobre. Enfilí al carrer de Tallers, per lo cantó de la ciutat en què es veuen més a prop la verdor dels camps, ara ja no, i la flavor de les muntanyes, i sobretot la del cel consoladora. Desitjava respirar aires purs i lliures, etc. Passant Tallers amunt, per davant del carrer de Valldonzella, vegi sortir-ne un gallego de barba blanca i figura venerable,
coronada per la Montera tocant meravellosament l'enserrallada cornamusa, amb les caramelles o gralles damunt l'espatlla, com s'estilen les vores del Minyó. M'ha semblat que sortia poc content d'aquell barri treballador, en què les seves tonades no haurien sigut gaire enteses i amb prou feines sentides. Quan, decantant-se pel carrer de Tallers amunt, veient les finestres de l'Hospital Militar gorres de quartel, s'afesomia a s'animar, sospitant que tal volta hi hauria allí dins algú que l'entengués. Reinflar la cornamusa que s'amagria per moments i abaixaves de llanguir de l'Espinguet i tocar un d'aquells aires que germans de la Munyeira fan plorar els enyoradissos fills de Galícia. No sé si n'hi hauria algun a l'Hospital Militar a qui en l'oclot del llit li arribàs aquell dolcíssim record de la pàtria. No sé si n'hi hauria algun que ploràs, més a mi aquella estranya i melancòlica harmonia me feia tornar als temps ditxosos de la infantesa, me retreia los senzills contrapassos de la plaça del meu poble, etc. Lo pobre joglar, després de tocar la tonada potser millor de son repertori, aixecar els ulls a les finestres de l'hospital per si en baixaria. Si no una paga, una mostra d'agraïment, i si no una mostra d'agraïment, una almoina, que per petita que sí ajuda a esperar-ne una altra als pobres de Jesucrist. Més endavades, ni de l'hospital, ni de les cases veïnes n'ha baixat ni una trista moneda de 5 cèntims. Lo que n'ha baixat és un crit de «Fuera, fuera!», que ha fet girar estranyats uns nois que venien d'estudi i ha fet barbotejar uns bastaixos que carregaven una conductora i a mi m'ha fet estremir de pena i d'indignació. Lo cornamusaire no és pas de fusta, prou s'haurà donat de l'insult que li ha caigut com una pedra sobre el cap, prou l'haurà sentit com una punyida en el fons de la seva ànima. Més avesat a la lluita de la vida i fet de petits a les males anyades, ha seguit Tallers amunt inflant la cornamusa i sense mudar de tonada, talment com si hagués sentit ploure esperant tal volta que al girar la cantonada se li giraria també el vent de la fortuna. Aquell acte de fermesa era una reprensió per la meva debilitat. Aquell home senzill, que probablement no sap llegir, té més coneixement del món que jo i per això el tracta amb el menyspreu que es mereix. La seva serenitat impertorbable me deixa avergonyit i confós més i millor que si m'hagués llegit un capítol de la imitació de Jesucrist. Jo he pres aquesta inesperada lliçó com a vinguda de les mans de la providència i sense necessitat de veure camps i muntanyes me n'he tornat a casa curat de l'esplint, penedit d'haver-me volgut despedir de la poesia innocenta companya de ma vida que també m'ha fet i amb tantes ganes de reconciliar-me amb la lira si algun raig d'inspiració Déu m'envia en ma bellesa. Coratge, doncs, avant i fora. M'he dit a mi mateix, cantem encara, qui canta sos mals espanta. Exurge, glòria mea, exurge, psalterium et quitara. Bé, aquest text se'l relaciona amb un poema en prosa també de Baudelaire que parla precisament del cornamusaire en francès, no? El poeta, després de renunciar al cant, com hem vist, el recupera perquè té al davant aquest dilema moral i a partir d'aquí ja no dubtarà més. El calze és el que és, però ell ja no abandona la poesia. Picasso era lector de poesia i ell mateix pintor poeta. Què havia llegit de Baudelaire aleshores? Què de Verdaguer? Ja veiem que van havent-hi vasos comunicants. La veritat i la cruesa de la ciutat, l'odol silent dels malalts, dels artistes de carrer, dels morts, tot plan en color blau i flors de calvari. És el mateix paisatge humà que Agustí Calvet Gaziel havia descrit en el funeral de Verdaguer i que veiem en la dona melancòlica, la bevedora dormida, la miserable jupida, la sopa, els desemparats, la tragèdia, quadres, el sopar del cec, el vell jueu. Estem davant d'un mitema que enceta la modernitat. Verdaguer és a la cruïlla i Picasso l'encetarà. Pel que fa a Verdaguer, voldria recordar, si més no, el poema de Wilhelm Müller, interpretat per Schubert al viatge d'hivern. També el darrer Lied, en aquest cas, ens parla d'un sanfonaire fora vila, un músic errant a qui ningú fa cas, i al final la veu lírica diu «Sonaràs per mi», en aquest poema. Desplaçat a la ciutat, el violà i el cornamusaire és una figura que recorre la tradició romàntica i també les portes de la modernitat. Desconeixent si Verdaguer en tenia notícia, però no oblidem que era un assidu de les ballades dels salons dels marquesos de Comilles i que s'hi cantava o que s'interpretava Schubert. I si no, vegin una novel·la de Carles Bosch de Trinxeria, L'hereu sobirà, diu: un dia en Lluís lo sorprengué absorbit en ceremoniosa èxtasis, deixant vagar la seva ànima pels espais blaus.
Els sentits són amics a despertar com d'un somni. Sempre Schubert, sembla que té el cor robat, vaja, és hora de baixar dels espais en eix món terrenal, anem a donar un vol al Passeig de Gràcia. O sigui que era d'una normalitat absoluta, Schubert. I bé, i si bé no en tenim la seguretat, sí que sabem que Maragall havia traduït algunes cançons de Schubert. El seu cornamusaire bevia, pensem, de fonts diverses, el de Verdaguer. Amb una mirada semblant traslladada al pintor de la vida moderna, Picasso devia pintar el vell guitarrista amb el mateix sentit o intenció estètica. Aquí, però, el traç és esquemàtic i les línies geometritzades i l'estilisme allargat prové més del greco que d'altra cosa. El fons és el mateix, la incomprensió de l'artista per part de la societat. Per la ploma de Verdaguer havia passat el dolor de qui escriu amb espines i a les portes d'una nova manera d'entendre la poesia, s'hi acostar a una modernitat, encara que no la poder expressar tan bé com Picasso. Picasso pinta els seus cecs, els seus músics, Baudelaire s'emmiralla en el saltimbanqui. En llenguatges diferents ens trobem en el centre d'un malestar, enuig, desafecció o desencaixament. Tot és expressió d'un context. Barcelona és una ciutat de misèria, el capellà poeta s'hi ha debatut entre el somni poètic i la caritat religiosa. El pintor àvid de transformacions ha colorit una crisi. París s'obscureix en destil·lats de bohèmia i precarietat. Tots adopten la condició estigmatitzada del músic maldestre com una condició de vida. Som a les portes de l'heterodòxia, el místic, el bohemi, l'albatros. Jan Bostrich, l'intèrpret dels Lieder de Jan Schubert, encara va una mica més lluny i ens diu: existe una clara semejanza entre el zanfonista de Schubert y Mr. Tambourine Man de Dylan. Este poeta errabundo, cansado pero no aletargado, habla de oír Ogin, spinning, swinging, Maria Cross the Sun, reír, dar vueltas, balancearse como locos a través del sol, de desaparecer, far past the frozen leaves, the haunted frightened trees, muy lejos de las hojas heladas, los árboles angustiados, asustados. No son 1 millón de kilómetros los que separan el tintineo de los aros de su pandereta de la zanfona de Schubert. És a dir, que la figura de l'artista maleït ens arriba fins avui dia. Arribats aquí ja ens preguntem què tenen a veure els poetes modernistes amb Jacint Verdaguer? Quina relació hi va haver entre aquest artista incomprès i els joves creadors? Bé, aquí apareix Santiago Rossinyol amb una obra al Teatre Romea l'any 1903 que es titulava El místic i que pretenia ser la contrafigura de Verdaguer. Va tenir tant èxit que Joaquim Dicenta la va traduir al castellà l'any següent també amb una gran acollida a Madrid. Margarida Casacuberta ens diu que Santiago Rossinyol el que fa és crear a partir de la situació de l'artista modernista que es considera un ser genial, sensible, individualista i messiànic, anorreat per la societat, li va molt bé la figura de Verdaguer. Com he dit abans, es va crear realment un gran rebombori perquè no és que la creï simbòlicament, sinó que hi posa tota mena de detalls. O sigui, Cullell era el capellà catòlic que li crema els poemes, els marquesos eren aquells burgesos que diuen sí, fem una fira, un berenar pels pobres però sense els pobres perquè volem fer un concert, que vingui un pianista, en fi, que deixa tothom de cap enlaire, no? Perquè per Rossinyol, Verdaguer i l'artista modernista és el sacerdot de l'art, és el que representa la revolta contra el poder establert, és el que defensa l'ideal, és el marginat i Verdaguer serà una bandera de tot això. Bé, en aquesta història mossèn Ramon és un capellà molt idealista que primer viu a Vic, s'enamora d'una noia que es diu Marta però la deixa perquè el calç és l'important, diu que necessita anar a Barcelona, a la ciutat, perquè allà pot escriure poesia i bé, hi va a la ciutat, s'endeuta, passa tota la història aquesta dels exorcismes, cau en desgràcia, fins i tot l'abandonen 2 pobres que anaven a casa seva a demanar caritat, però quan veuen que és tan pobre decideixen trucar a la porta del costat, és a dir que realment és fatal la història, no? Diu, seràs un capellà de màniga molt ampla, li diu la seva mare, i l'antiga nòvia li diu, perquè ell no tira per manar, tira per creure, no? Bé, al final el declaren boig, evidentment, i és denostat per tothom, no? Un personatge diu, anem a casa del geni, l'altre diu, a casa del geni imprudent, i l'altre, miri que el pot sentir, i l'altre, no tingui temor, aquests homes que s'escolten per dintre no senten mai ningú. Com li deia jo, abans que tot soc poeta catòlic, i els versos que fa no els hi aprovo. I l'altre, perquè ha nascut fora de temps, abans haurien dit que era un sant, avui en diuen un neurastènic.
L'altre, no exageri, i l'altre, l'home que creu en miracles vol que faci versos correctes, i Jordi de Pous, tot té de ser moderat. És a dir, la burgesia vol moderació i aquests extremismes no li interessaven gens. Bé, per tant, és una obra que planteja el conflicte d'individu-societat a través d'aquest drama servit, d'aquest pobre capellà embruixat que té un alter ego, també un alter ego que no és mossèn, que és l'anarquista, en Miquel, que és el que s'acaba casant amb la Marta, exactament igual com a Luces de Bohèmia, l'anarquista. És a dir, que hi ha molts paral·lelismes, que això ho hauré d'estudiar un dia. Bé, per tant, la relació entre els Verdaguer i els modernistes d'entrada no va ser amable, perquè el veien fins a 1894 com aquest poeta que escriu diguem-ne, poemes religiosos, que escriu poemes èpics, però la poesia èpica estava en decadència, aquests grans poemes ja no tenen una funció de ser en l'àmbit d'una poesia modernista que busca més l'intimisme, però en el moment que es construeix el personatge, mite, símbol, llavors sí que l'agafen com a diguem-ne, com a poeta model d'aquesta figura extemporània que ve a ser el poeta maleït. Bé, i aleshores li ofereixen dirigir algunes revistes, ni que sigui simbòlicament, com l'Atlàntida, la Creu del Montseny, el Pensament Català, i des de l'anarquista Josep Aladern fins als poetes més joc-florescos i sentimentals, tots l'aprecien i tots el defensen. Joventut, en l'homenatge a pocs dies de la seva mort, el número 123, obre la publicació amb una gran fotografia de Ramon Coberta amb el peu següent: carrossa fúnebre passant per davant de Joventut. És a dir, que la carrossa va passar per davant de la revista. I si veuen una altra fotografia, la façana de Vilajoana, on hi podem imaginar, redossat en una columna, el porxo de Picasso. Aquí es veuen tres personatges que podrien ser molt bé Picasso, Roquerol i Ángel de Soto, per com van vestits. La fotografia és de, ho he dit abans, de Ramon C. Coberta. Bé, l'Atlàntida també porta dibuixos d'Adrià Gual, hi ha poemes de Víctor Català que fan, diguem-ne, un homenatge al poeta. I escriuen Jeroni Zané, Xavier Viure. Zané valora la bellesa del llenguatge del poeta, la seva doble condició de poeta religiós i poeta èpic. Diu, és poeta èpic per sentiment i poeta místic per accident. Bé, la veritat, com diu Casa Comerta, és que els modernistes aplegats al voltant dels quatre gats i de la revista Pèl i Ploma feia ja un cert temps que havien començat a utilitzar la imatge del poeta Verdaguer com a exemple representatiu de la manera que tenien de concebre el fet literari i artístic, és a dir, com una manera, diguem-ne, total. Palau i Fabra, per exemple, també abonarà aquesta visió alquímica del mateix poeta. Quan es demana quina és la veu física de Verdaguer, la veu amagada del poeta al qual el rapsode s'hauria d'ajustar, i arriba a la conclusió que en Verdaguer hi conviuen dues veus molt descompartides: la mascla forta, brutal, gairebé altisonant del poeta èpic, del cantor de gestes, i la veu humil, femenina, seràfica, confident del poeta líric. És a dir, que tot això, diguem-ne, és important. En aquest moment serà quan Enric Morera i Ignasi Iglesias li demanen una aportació pel teatre líric català i ell escriu l'Adoració dels pastors, que és un quadre líric del tema de l'adoració dels pastors. Verdaguer no és que fos tan conscient d'aquesta renovació teatral, però en aquell moment que ell estava en contacte amb els modernistes, perquè d'alguna manera el salvaven de tota aquesta bogeria que patia personal, escriu aquest text. I aquest text, un fragment d'aquest text, apareix a la revista, com hem dit abans, de Picasso, Arte Joven. Però només en selecciona un fragment, que titula Oració d'Eliezer, és a dir, que la manera com presenta aquest text a Arte Joven és la manera d'un poema en prosa, o sigui, una cosa molt més propera de Baudelaire que no de Verdaguer, i això em sembla interessant. Bé, a Auba també li faran molts homenatges, i una cosa que es pregunta també Palau i Fabra, que em sembla interessant, és que mentre Picasso col·labora en revistes com Auba, en la qual també hi col·laborava Verdaguer, resulta que Picasso es dedica a il·lustrar els poemes de poetes joves i molt dolents que començaven aleshores, i en canvi no il·lustren ni els poemes de Verdaguer ni els poemes de Maragall. I Palau es fa molt bé, intel·ligentment, la pregunta: i això per què passa?
I és perquè, clar, Picasso anava amb els joves, amb l'escuderia dels joves. Això, quan hi ha un recital poètic, doncs vas a l'escuderia que et toca, no? Per generació. Bé, per tant, és normal, però van coincidint aquestes revistes, la qual cosa és també molt interessant. I a més hi ha un altre detall, i és que quan es fa un monument a mossèn Cinto Verdaguer per subscripció pública al passeig de Sant Joan, molta gent ha fet notar, a la premsa de tant en tant, en Segarra, i la gent comenten les semblances entre el monument de Verdaguer i l'Illa dels Morts, de Becklin, no? I això ens podria costar als modernistes, perquè sortosament Eduard Marquina, a la revista Joventut, dedica un article a l'obra pictòrica de l'Illa dels Morts per denunciar l'atonia de la nostra societat i diu: aquesta, doncs, és la veritable isla de l'amor, la ciutat. Abans hem dit que es preocupaven pel concepte ciutat. Amics de l'ànima, la que tots nosaltres preparem amb la negació de la nostra vida pròpia i amb la limitació dels nostres ideals. És, si es vol, un color d'època que el temps s'ha encarregat d'harmonitzar amb l'escultura. O sigui que vegem que hi ha punts de contacte. Molt bé. Però què queda de Verdaguer? Verdaguer, com a successors d'aquella època, va tenir el Xavier Viure, l'Alexandre de Riquer o el Jeroni Zaner, però els prerafaelites en diríem, i potser el Pijoan, però no molts modernistes més. I perquè no va ser després, posteriorment, tampoc el model de llengua ni de Maragall ni de Carner, però va haver d'esperar a un Pere Jaume, a un Casasses, per tornar a recuperar tot aquest vigor. Anem al darrer punt, que seria Picasso i Verdaguer. Jo crec que encara em queden... Què? 10 minuts? 10 minuts. Va. Jo m'estaria tota la tarda, A quina hora hem de marxar, Núria? Donaré unes dades que... De debò, a quina hora... A les 8 tanca. A les 8 tanca, i si ens quedem a dormir... A les 8. Queda mitja hora, no? Queda mitja hora, si tenim una mica de discussió... Acabaré abans. On està la confluència Verdaguer i Picasso? Hem parlat del tema de la ciutat, hem parlat, per exemple, de la revista Aura, i són però no es troben, és com anar al mateix restaurant i sopar amb taules diferents, no? Però hi són, molt bé. Per Josep Roquerol tenim el testimoni de la relació Verdaguer-Picasso perquè ens explica que decideixen anar aquí a tocar, a mostrar els seus respectes al mort Jacint Verdaguer. En aquells temps moria a Vallvidrera mossèn Cinto. La nit de la mort vàrem sortir dels 4 gats, aquest és Josep Roquerol, amic íntim de Picasso. L'Àngel de Soto, en Picasso, en Sabartés i jo. A peu ens n'anàrem cap a Vila Joana i des de la matinada esperàrem a la porta que sortís l'enterrament i tiràrem sobre el taüt unes boscanes que havíem collit pel camí. El tragueren portant-lo en un cotxe dels més tronats i sense altre acompanyament que alguns pocs periodistes. A l'arribar a la plaça de Vallvidrera, deixaren el mort sol davant d'una taverna i tots hi entraren a esmorzar, cotxer i tot. A nosaltres, que encara teníem bona fe i sentíem admiració i respecte pel poeta, això ens indignà. Al veure'ns un que era redactor de La Veu, que es deia Dalmases, pobre, aquest ja li ha caigut la creu de per vida, amb senyals a la barba d'haver menjat sardina escabetxada, ens preguntà el nom i qui érem i l'engegàrem a passeig. A l'arribar aquesta vergonyant comitiva als Josepets de Gràcia ja s'organitzà un teatre... Perdó. Un acompanyament amb tota pompa amb els municipals i representacions oficials de tota mena. Segurament el taverner de Vallvidrera, un xic estranyat d'aquells parroquians tan matiners, devia haver rentat els plats i eixugat els gots. Ens deien els modernistes i acostumàvem a portar grans xalines, barrets d'ales amples i bastó, sobretot els joves, i els cabells llargs. Bé, aquí què observem? Que hi ha una distància entre l'estament oficial i l'actitud respectuosa dels joves. També veiem la importància de les flors boscanes, que és un signe d'una aportació d'un element artístic, tampoc no convencional. I després veiem que pugen a peu, que això és la idea importantíssima ja des de l'edat mitjana del pelegrinatge. Tot el que es fa a peu té un valor simbòlic i aquest ascens té un valor simbòlic. Per tant,
no són tots els que van anar a veure el mort els que valen, són aquests que hi van anar a peu, amb aquest respecte. Bé, però una cosa que no he dit és que aquest Josep Roquerol, que m'agradaria llegir-ho, no sé si m'ho he passat abans, és que ja havia tingut un altre encontre amb Verdaguer, perquè en les seves memòries explica que a la mort del seu pare, del seu avi, ho tinc aquí però ara no ho llegiré per no entretenir-nos-en, resulta que en el seguici de l'enterrament hi va el beneficiat Verdaguer. Per tant, aquí ja hi ha un primer contacte amb el Verdaguer del calze, després és el Verdaguer de l'arpa. Això també és interessant, no? Aquests contrastos, aquestes tensions. Bé, i també per parlar de per què aquest interès dels joves en Picasso, també per part dels pintors i escultors va ser el mateix. L'interès era de part dels joves. Per exemple, l'Emili Fontbona va fer un medalló a la seva mort en què descrivia la poesia èpica i la poesia lírica. I és un testimoni de la veneració dels pintors i escultors modernistes pel madur ja Verdaguer. Per tant, són els joves els que van a veure l'avi, per entendre'ns. Bé, per tant, aquella estratègia de Rossinyol havia funcionat i, evidentment, Picasso l'adopta. Amb la tercera, diguem-ne, el tercer element important, que és la presència a Arte Joven de l'oració d'Eliezer com a aïllat poema en prosa, amb el títol d'oració, com si es tractés, diguem-ne, d'un poema simbolista, de fet. I Lluís Via, en el número 125 de juliol, havia publicat un text que es deia Artistes i sectaris, en què escriu: què és l'artista? L'home gran? El superhome? No. A l'artista no li escauen pas els noms inflats, perquè tot ell és veritat i senzillesa. L'artista no és pas el savi, l'artista és el vident. És el fill per excel·lència de la natura i és ingenu com ella. Per tant, què hi veien en aquest Verdaguer? Hi veien el visionari, el vident. Com el veia el nostre pintor? Doncs amb les consignes que funcionaven a l'època tal com havia prescrit, diguem-ne, Rossinyol. I llegeixo la traducció que, segons Bracons, va fer el mateix Picasso d'aquest poema. Diu: oración de Eliezer, de l'adoració de los pastores. Però ja dic abans en quin context estava aquest poema. Era un quadre líric d'una obra teatral. No, esta noche no podría cerrar los ojos. Por la parte lejana de Betlem se oyen murmullos de gozo. En los árboles de los campos de Ruth se perciben palpitaciones de alegría. Diríase que el arpa del pastor David se desvela y suspira. Dentro de mí me parece oír una voz que bajo, muy bajo, me dice: vela y espera, sí, yo velaré hasta que a Dios le plazca. La noche no ha sido hecha para dormir, como dicen los que mucho duermen en el mundo. La noche es para velar y para contemplar a quien la hizo. Oh noche, hermosa noche, ¿qué es lo que tienes envuelto en tu azul sereno? ¿De qué signo la estrella que en Belén resplandece? ¿De qué nuevo astro proceden estas nuevas luces que atraviesan el cielo? Com veiem, nuevas luces, azul sereno, arpa, murmullos, palpitaciones, s'ha convertit en un poema simbolista, això. Què diu a la mateixa revista? Citen un fragment de Goethe, que diu, segueix a l'oració d'Eliezer, diu: nuestra estética. El verdadero poeta recibe de la naturaleza el conocimiento del mundo y para pintarlo no tiene necesidad ni de mucha experiencia ni de una gran práctica. Verdaguer. Què diu Eduard Marquín en el número 1 de Pèl i Ploma l'any 1901? El compara amb Homer, Virgili, Sant Joan de la Creu, etc. Per tant, què vol dir això? Que tots els poetes joves l'estaven veient ja com un poeta una mica més visionari, molt diferent d'aquell poeta èpic que havia aparegut. I el mateix Arte Joven es dedica i saluda a la prensa en general, pero sobre todo a los redactores de Juventud de Barcelona. Manda un cariñoso abrazo. Arte Joven ha sido acogido allí con entusiasmo. Nosotros, que no tenemos compromisos con nadie y poseemos suficientes energías para despreciar a los que solapadamente tratan de hacernos fracasar en nuestra obra de regeneración.
Vemos con admiración un periódico que sustenta ideales similares a los nuestros y que sabe seguir su camino a pesar de las burlas de los ignorantes i de les zancadilles de los envidiosos. Per tant, aquesta adoració dels pastors es converteix en això. Molt és que ens diu d'aquest text de Verdaguer. Ens diu coses sorprenents, que a pesar que el fa per encàrrec de Morera, és un text estrany perquè el majoral d'aquesta adoració dels pastors té uns 60 anys i es distingeix dels altres per la seva fe i perquè no actua, perquè es dedica a contemplar, es dedica a la visió. I això és una novetat, o sigui, això és el que faria Verdaguer modern en aquest cas. D'una banda el primitivisme, de l'altra aquesta màgia verbal del seu text i de l'altra aquest terme de l'espera, de la visió. Fixeu-vos com sona en català aquest mateix fragment. No, aquesta nit no podria tancar los ulls. En la font llunyana de Betlem se senten murmuris de goig. En los arbres del camp de Ruth se senten bataments d'alegria. Diríeu que l'arpa del pastor David s'hi desvella i sospira. Dins de mi mateix m'apar sentir una veu que de baix en baix me diu: vella i espera. Sí, jo vetllaré i esperaré, fins que Déu li plàcia. La nit no és feta per dormir, com diuen els muntants. La nit, sobretot aquesta nit, és per vetllar, per contemplar a qui l'ha feta. Oh nit, hermosa nit, què és el que ens portes emmantellat amb taulegor serena? De què és digna l'estrella? De quina flor nova i sobirana són aquells perfums mai sentits? Això de perfums mai sentits no ho tradueix, però fixem-nos que surt el color blau i surt la paraula visió. A mi això em sembla important. Per altra banda, Picasso havia llegit Els caminants de la terra, en els quals gimnastes i pallassos són joglars de poble, tota aquesta visió tan propera també de la idea de l'expatriat, de l'emigrant de la pàtria. Perquè aquests dos emigrants de la pàtria, Picasso ve de fora i se sent un emigrant, Verdaguer és un expatriat perquè ha estat rebutjat a l'exili i ha tornat a Barcelona, veuen la ciutat d'una manera molt semblant i això els acosta. I per altra banda, la visió d'un màxim expert de Picasso, com és Palau i Fabra, els veu a tots dos com a monstres i alquimistes, cosa que també seria, diguem-ne, la clau de volta que ens fa arribar a tot això. Com a conclusions, podríem dir que si la ciutat de Barcelona com una veritable passió per part de tots dos està present, en el cas de Verdaguer l'impacte és tan ètic com estètic, jo diria que en Picasso també, perquè és el seu moment més important, el de l'època blava. Tots dos s'adonen de la gran transformació de la ciutat, perquè tots dos s'ho miren des de fora, en realitat són emigrants. Tots dos tenen com a base aquesta, i Verdaguer és capturat com a la figura de l'artista, el cornamusaire que hem vist tant de Schubert com de Dylan, com el saltimbanqui de Baudelaire, com els figurants dels caminants de la terra de Rossinyol, tenen, diguem-ne, aquesta mateixa presència estètica, són símbols. Tots dos són generalistes, un més buscant la religió, l'altre més buscant, diguem-ne, el pòsit, diguem-ne, estètic. A l'entorn dels quatre gats, diguem-ne que Verdaguer no hi entrarà mai però hi és present a les converses. I tots dos treballen des del dolor. En el mateix moment de les seves vides, un la comença i l'altre l'acaba. Picasso va compartir amb els seus companys de viatge la imatge que s'havia forjat d'un Verdaguer com a artista maleït, entre el calze i la lira, o entre el misticisme, diríem, i una voluptuositat continguda, que és que el converteix realment en dos Verdaguers. Per altra banda, Picasso sempre va tenir present com a tema la mort, com per exemple en el quadre L'enterrament del camp. Verdaguer intenta fer aquest canvi de rumb cap a la modernitat, es queda a les portes d'unes innovacions i diguem-ne que Picasso sí que és el que agafa aquest relleu per donar, diguem-ne, sentit i valor a aquesta contemporaneïtat al llarg de tot el segle XX. Esplèndid, de veritat. Estic que he d'ubicar tot això perquè has fet un... Hi ha tants nivells amb el que has dit que crec que...
costava, no?, de buscar aquesta confluència, però al final hi ha camins, no? Perquè al final... Ho has fet magnífic perquè d'una manera alhora condensada i alhora obrint tants espais que a més reculls les conclusions i ens has convençut completament d'un repte molt difícil al meu entendre, no? Que només teníem aquesta pista i això en el fons és un curs de doctorat, no? En el seu principi i el seu final, i ens has donat moltes pautes de recerca i alhora d'obertura des d'aquest lloc que és Vallvidrera, no? Gràcies. Jo voldria... Sí, sisplau. No, jo volia dir que aquesta dualitat que has posat, vull dir, jo en certa manera l'intuïa i la veia, però tan clara com l'has explicat no, perquè aquesta dualitat del seu esperit li ve, potser m'equivoco, però li ve exactament perquè ell va poder estudiar i exactament el del capellà li va venir, en fi, sobreposar. Sí, bé. No era la seva vocació. I sempre té aquesta recança, no? Està encotillat, no? Es va posar una sotana, però a veure, és que era una força de la naturalesa. Jo crec que era com Picasso. I aleshores potser aquesta cosa d'aquell se sent, com has dit, això, encotillat i així, no se sent segur, ni de capellà, ni d'home sense ser capellà. I aleshores té com remordiments i tot això. Clar, després per fa la dualitat d'anar-se, diguéssim, entre cometes també, una altra vegada torna al mateix, va anar, es va fer capellà per estudiar i després se'n va amb el marquès, de comilles, per poder també poder escriure, que era la seva vocació. I quan escriu l'Atlàntida és quan està amb els vaixells, anant per ahí. Bueno, els vaixells del marquès. Però vull dir, jo mai havia vist aquesta similitud que has fet veure de les dues dualitats. Jo ho tenia solament així, però ara ho he vist molt clar, gràcies. Quan has dit que havia parat a la plaça quan venien cap a la Vila Joana... No, quan anaven cap a Barcelona. Sí, de Vila Joana a Barcelona, sí. No, quan el van pujar... No, això no ho ha dit ella. No ho ha dit. Ella ha dit quan portaven el taüt de la Vila Joana cap a baix, cap al Josepet. Hi ha una anècdota. Va parar també a Cal Trampa. Que és la taverna. I va entrar un que anava amb ell a dins del bar a demanar una tassa de brou i la primera rebuda que li van fer diu, i qui és aquest senyor tan important que li han de portar la tassa de brou? Diu, és en Verdaguer. I llavors el meu avi, que era el meu avi aquest, va cridar a la seva filla, que és la meva mare, i va donar a la filla que tenia 6 anys la tassa perquè li portés al Verdaguer. Ah, que bonic. Impressionant. Això era quan venien. Quan el van portar. Quan el van portar del carrer de Boca cap aquí. Quan el van portar cap aquí. Ah, doncs això, aquesta anècdota... Moltes gràcies. Que bonic. Hi ha una altra anècdota d'un soldat. Els que l'acompanyaven en el Verdaguer, en l'habitació, que estava malalt, hi havia un capellà castrense. I el capellà castrense veia que entrava i sortia molta gent d'allà. I li va dir al Verdaguer, vols que porti un vigilant, un sentinel? I va portar un soldat. I aquest soldat obeïa les ordres del Verdaguer. Aquest vull veure, aquest no el vull veure. I va tindre alguna discussió. Sí, perquè va treure carpetes d'amagat perquè no es cremessin. I, bueno, hi ha molta... Realment és que tenim molta sort. Una cosa molt important també és que a Barcelona l'únic monument que es va respectar religiós va ser el monument de... Sí, va ser l'únic que no van tirar a terra. No van tirar a terra. Després hi ha tota l'altra història del monument a Madrid, el Retiro. Hi ha un monument del Verdaguer al Retiro?
Bueno, aquesta és una història molt divertida perquè, clar, Verdaguer també era molt conegut a Madrid, encara que pel joves no, i per això el Picasso fa la postilla de dir el gran poeta català, però clar, la gent gran sí que el coneixien perquè, clar, era l'autor de l'Atlàntida, no? Més hispànic que això, en un sentit. I llavors hi va haver un moment que es va parlar de fer un monument a Verdaguer. I esclar, anava molt bé el règim, era una figura que anava perfecta perquè era capellà, llavors aquí queden bé amb els catalans i no es mullen les mans. I era guapo. Sí, també, això també. És veritat. I aleshores es va fer un concurs i el va guanyar un escultor que es deia Miquel Olés, i va fer un projecte d'una escultura en la qual la base era pedra de la Sierra, em penso, i l'altra part era pedra de Montjuïc. I havia guanyat el concurs amb un pressupost i quan ell va presentar el pressupost pensava que la pedra de Madrid ell no l'havia de pagar i llavors, clar, va pujar molt el pressupost. Total, que van tirar a terra aquest projecte, no? Però van anar insistint i l'Olés deia no, és que jo ja ho tinc pensat i ja ho tinc mig fet i tot. I van anar passant, crec que van passar 4 anys, al final es va tornar a aprovar, es va aprovar que es posaria al Parque del Retiro, van demanar al jardiner major del Retiro que busqués una zona àmplia on es veiés bé aquest monument, van buscar-la, ara mateix no està ubicada en aquell lloc, i bé, la cosa se tardava, faltaven els últims diners, i finalment el Miquel Olés, que ho tenia mitges, es va morir. Quan ja es podia fer tot es va morir. I llavors ho va acabar la seva filla, que es deia Miguelina. I finalment es va posar aquest monument al Retiro i en la seva ubicació actual crec que està al costat d'un monument de la Sardana, però està en el Retiro. Ara l'han posat en un lloc que no està indicat, per tant l'has de buscar, perquè no els interessa, suposo que la gent vagi allà peregrinant, però vull dir que tot el que envolta la vida de Verdaguer és molt novel·lesc, molt. Sí. Més qüestions, sí. Hi ha una altra anècdota que l'escolar, perquè mentre va poder, en Verdaguer va dir missa diària. Quan li van tornar el permís. Sí, una suspensió divinis, i li van prohibir fer missa. No, però la Vila Joana va dir missa. Feia molts pocs dies. Sí, els dies que va poder. I l'escolar era d'una masia de Vallvidrera que encara existeix, que diu Can Nassari. I el primer dia que va anar a ajudar a missa, el fill, que tenia uns 10 anys, quan va tornar a casa a Can Nassari, li va dir al pare, diu, papa, diu, aquest senyor que diuen que és capellà, em sembla que no és capellà. Perquè va veure una cosa rara. També és una altra cosa curiosa. És molt curiós, sí. Clar, tenia una personalitat que desbordava el vestit, diguem-ne. L'hàbit. Sí, el trencaven, no? Ell, per això, no sabia qui era Picasso. Sabia qui era Picasso? Jo no ho crec, no, perquè ell estava al final de la seva vida, molt malalt ja, i prou atribulat per la seva pròpia... De fet, ja ho explica Roquerol, que passava com una ànima en pena per la Rambla, no? Per tant, no tenia cap tipus de relació amb, diguéssim, amb un grup de gent... No, perquè, a veure, un poeta de 56 anys que li diuen dona'ns un poema per la revista, no s'entreté a mirar de qui són els gravats, jo penso, tal com estava la seva situació personal en aquell moment. I com he dit, Castellanos, la idea és aquesta, que ell es va començar a acostar a aquests joves modernistes quan d'alguna manera ells li van salvar la seva pròpia misèria, perquè el feien director d'una revista o li encomanaven alguna cosa per donar-li també 4 rals perquè estava carregat de deutes i no... Vaja, i al final, com ja sabeu, treu la dedicatòria del bisbe Morgades perquè li va treure també el llorer i tot, i posa el de Perpinyà al final de Canigó, no? Ho dedica als 2 campanars, ho dedica al bisbe de Perpinyà que el va ajudar. Vull dir que
tota la seva vida és un conflicte continu, no? Home, de fet no el va excomulgar en Morgades. Sí, el va suspendre a Divini, sí. Clar, Quan l'havia coronat a Ripoll, exacte. Però aquí va Vidrera fer una missa quan es trobava bé aquí, que bueno, es pot veure, no? El reclinatori, l'altar, o com es digui. Clar, és un mite, és un símbol i diguem-ne que les esquerdes del personatge encara ecuegen ara, no? Bueno, és el poeta del poble, jo penso que... És el poeta del poble, poc llegit, no? Com diu Gaziel i com diuen tants d'altres, però que més que menys en sap un poema, no? Això, molt recitat. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Susana.